Bon dia! En aquest vídeo anem a definir el que és un circuit lineal i presentarem una nova tècnica d'anàlisi denominada principi de superposició. Suposem que tenim un circuit íntegrament format per components lineals. Li connectem tres generadors independents, en aquest exemple, dos de tensió i un de corrent. Ens proposem analitzar aquest circuit amb l'objectiu de calcular la diferència de potencial Vx, que és la que hi ha entre dos punts de dins del circuit. Fem l'anàlisi, per exemple, per la tècnica de nodes, i el resultat ens dona que Vx és una funció de I1, V1 i V2. Analitzant amb més detall aquesta funció, observem que és una funció lineal. Un circuit lineal és aquell que està format íntegrament per components lineals, ja que al connectar-hi generadors independents, qualsevol diferència de potencial o corrent generat dintre seu és una funció lineal d'aquests generadors. Si Vx és una funció lineal de I1, V1 i V2, vol dir que la podem calcular com la suma de tres components. La primera component és la contribució del generador V1 en la diferència de potencial Vx. La segona component és la contribució del generador V2 en la diferència de potencial Vx. I la tercera component és la contribució del generador de corrent I1 en la diferència de potencial Vx. La suma d'aquestes tres contribucions és el que ens donarà la diferència de potencial que estem cercant. Quin és el principi de superposició? Tenim un circuit lineal al qual hi hem connectat n generadors independents. Per calcular una diferència de potencial o un corrent, realitzem un total de n anàlisis. En cada un d'ells, calculem la contribució de cada un dels diferents generadors que hi tenim connectat. Sumar totes les contribucions és el que ens donarà el valor final de la diferència de potencial o corrent que ens proposem calcular. Aspectes pràctics. Vx1 és la contribució de la font de tensió V1 en la diferència de potencial total Vx. Per realitzar l'anàlisi d'aquest circuit i calcular Vx1, ens hem d'assegurar que el corrent que passa entre els terminals de la font de corrent sigui zero, independentment de quina sigui la diferència de potencial que hi hagi entre aquests terminals. Per garantir aquest fet durant l'anàlisi, substituirem la font de corrent per un circuit obert. També necessitem que la diferència de potencial entre els terminals del generador de tensió V2 sigui zero, independentment de quin sigui el corrent que circuli a través d'aquesta font. Per garantir aquest fet mentre fem l'anàlisi, substituirem aquesta font de tensió per un curtcircuit. Per calcular la contribució d'un generador sobre una diferència de potencial o un corrent, hem de substituir tots els altres generadors independents de corrent per circuits oberts i tots els altres generadors independents de tensió per curtcircuits.